carretera, l'Empordanet. Púbol, casa museu de la Dalí. Aquí crec que va morir. Camí de Pals, que és allò allà baix. Plata de Vell. No sé si és un enterro o una boda. Pals. Realment tenim un territori a Catalunya brutal. Això és a l'Empordanet, que està farcit de petites poblacions com aquesta. I és molt bonic. Palau Sató. Verges, Sallant. Plaça acabant. L'estació de Celrà. I avui ha acabat l'Empordanet. Bona volta, Bona volta. Es podria fer